La història que ara us vull explicar és la història de la Laura. La Laura és una nena, com vosaltres, i com és una nena, li encanta jugar. Però la Laura no sempre juga amb joguines. Per exemple, li encanta jugar amb aquesta campaneta i juga a que és... Oh, oh, oh! Soc el Papa Noel! Oh, oh, oh! La Laura sempre deixa la campaneta en un racó de la seva habitació, però no en té només una, Ja veureu. Amb aquesta altra vegada juga... Un far. I la deixa al raconet de la seva habitació, però encara en té un altre. Aviam. Botones, porti la meva maleta a l'habitació 239. La Laura sempre deixa les 3 campanes juntes perquè sap que juntes formen una família. Però la Laura també juga a vegades amb la cadira de la seva habitació i una cadireta petiteta que li havia regalat la seva àvia i juga a que iaia i neta són artistes de circ. Senyores i senyors, vinguin a veure la cadira equilibrista, ja veuran. Hop! Bravo! Bravo! Li encantava jugar a la Laura. Sempre guardava les 2 cadires juntes, perquè juntes eren una família. La Laura també juga amb una cosa que tenia al rebedor. Ja veureu. Amb els paraigües. Però no juga que són paraigües. Juga, per exemple, a que el paraigües es convertia en una barca. A que són vaixells per alta mar. Però no tenia només en paraigües. En tenia més. Mireu. Si sabeu a què juga. Juga que és una medusa de la Xina. Sempre guardava els paraigües junts, però mireu, també tenia petit. Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Jugava que aquest petitó dibuixava l'arc de Sant Martí. La Laura sempre guardava junts els 3 paraigües al rebedor de casa seva, perquè sabia que junts formen una família. La Laura, com potser alguns de vosaltres, també té secrets. I els secrets els guarda dins d'aquesta capseta, ja veureu.
I a dins d'aquesta capseta, la Laura tenia una altra capseta. I a dins d'aquesta capseta, sí, una altra capseta. Ui, aquesta no la puc obrir, que si no els secrets s'escaparien. La Laura sempre guardava juntes les seves capsetes perquè sabien que juntes formaven una família. La Laura va veure que de famílies n'hi ha de moltes menes i que cada membre de la família és diferent, que una família és com un equip, però que el més important és que entre tots ens ajudem i ens estimem incondicionalment. I conte contat, la història de la Laura ja s'ha acabat. Adéu!